sembla fer el que dius. Jo vinc de cuna rica, jo tinc igual. També vull felicitar a les quatre filars de càrrec, els creuats, la manta roja, cavallers de Llúria i els bereberes bo. Confia en el meu senyor, en el déu del gran sultan, aquell que entre el front i el món manté la nostra fortuna. Triunfe, pues, la mitja lluna, frente al cristià batallant. Jo crec que d'estes ministerials portaran bastó. Cap hosta ha vingut ací, pavor si vos asco en la cara. Mal pensament ha vingut. Crec que vas a portar xasco. Ací els moros donen asco. Com que xito i feu el mur. Ací moros no en volem. El que podem fer és tornar-se'n a la serra contra el moro soberbiós. En l'ajuda del gloriós màrtir patró Sant Simón. Ara, tireu. Marcos, I'm going to... I'm going to...